elements que és present en aquesta campanya electoral a Catalunya, òbviament, continua sent el procés, aparentment més desinflat que en conteses anteriors, com es pot veure a l'enquesta de La Vanguardia publicada avui. El sondeig vaticina que si ara es produïssin unes eleccions al Parlament de Catalunya, l'independentisme perdria la majoria absoluta a causa de l'enfonsament de la CUP, però també pronostica una victòria d'Esquerra Republicana per davant de Convergència. Un comentari, senyor Junqueras? Doncs que l'enquesta el que diu és precisament el contrari que m'ha semblat que vostè interpretava, que l'independentisme està més fort que mai, perquè si no ho interpreto malament, quan es pregunta amb una pregunta clara i directa als ciutadans si votarien a favor o en contra de la independència, el 48% diu que votaria a favor i el 35% diu que votaria en contra. Per tant, escolti, la diferència és abismal. I si en un referèndum es compten els sís i els nos, perquè hi ha gent que legítima no vol anar a votar, és evident que aquest referèndum a Catalunya es guanyaria absolutament de carrer. El referèndum sí, però no tindrien majoria absoluta al Parlament. I aquesta és la pregunta que jo li feia. Vostè m'ha canviat molt hàbilment la pregunta que li he fet a partir d'aquesta qüestió concreta de La Vanguardia amb la de si es votaria si no la independència, que està molt bé, però de moment no hi hauria majoria al Parlament per tirar endavant el procés de la independència. D'enquestes n'hi ha moltes, evidentment, d'enquestes n'hem vist de tots colors. Jo recordo perfectament com les enquestes el 2012 ens en donaven 10 o 11 de diputats i en vam fer 21, per tant el doble. Si seguíssim més o menys aquesta proporció, imagini's vostè si hi hauria majoria absoluta de sobres per fer tot el que hem de fer i molt més. Però diumenge que ve no anirem a votar per la composició del Parlament de Catalunya, sinó pel Congrés de Diputats. També aquí Esquerra Republicana sembla que avançaria Convergència, com ja va succeir el desembre passat. Fins i tot el PSC podria passar per davant del partit d'Artur Mas i de Carles Puigdemont. Un comentari sobre això, que el PSC guanyi Convergència, senyor Borrell? Si fos la Convergència d'abans, tindria molt mèrit. La Convergència d'avui està bé, però en té menys. Però si aquestes eleccions... Sí, perdó. Sí, no, només per apuntar. Avui també hem vist alguna enquesta, ho dic per acabar de completar el quadre, que Esquerra Republicana en la franja alta la dona empatada amb la franja baixa de Podemos a Catalunya. Per tant, jo crec que d'enquestes n'hi han de més actualitzades que apunten panorames molt més engrescadors. Afortunadament. Sí, com sigui, diumenge que ve sortirem de dubtes, però si aquestes eleccions segueixen posant sobre la taula una qüestió que a Catalunya ja és habitual, és la viabilitat o no de la independència. En aquest sentit, Josep Borrell, en col·laboració amb Joan Llorach, va escriure un llibre titulat Los cuentos y las cuentas de la independencia, aquí el tenen, en el que posa en dubte no la viabilitat econòmica de la independència. Em sembla que vostè no posa en dubte que Catalunya, si fos independent, podria ser viable, òbviament, sinó els números que es fan servir per fer creure que la independència és l'únic camí per resoldre el contenciós econòmic Catalunya-Espanya, correcte? Els números i els arguments, perquè jo voldria començar explicant que amb aquesta trobada, senyor Junqueras, jo no tinc la pretensió de convèncer-lo de res, però sí que voldria que la gent que ens escolte pogués tindre un contrast entre les coses que es diuen i alguns elements que els poden ajudar a fer una opinió i a formar la seva posició. I un dels temes més importants dels que s'ha discutit envers si Catalunya té que ser independent o no, quins serien els seus costos i els seus avantatges, vostè només hi veu que avantatges i cap cost, ha sigut, i se n'ha parlat, el tema de la pertenència de la Catalunya independent a la Unió Europea. I jo voldria recordar el seu debat amb el senyor Margallo quan vostè va dir que no hi ha hagut cap mena de discussió, que Catalunya té garantida la pertenència automàtica a la Unió Europea i, en canvi, jo no opino així, i la Comissió Europea tampoc opina així, però, sobretot, fixi's en el cas recent d'Escòcia i el Regne Unit, què deien els governs del Regne Unit i d'Escòcia? Doncs deien que una Escòcia, tots dos, que una Escòcia independent tindrà que tornar a demanar l'ingrés a totes les institucions i organitzacions de les que forma part, i en particular a la Unió Europea. I els propers govern d'Escòcia deia que tindrien que tornar a negociar l'adhesió. O sigui, que no està tan clar, com vostè diu, que no té discussió,
I si anem a veure quina és la posició oficial de la Unió Europea expressada per la seva comissió i adreçada al Parlament, per sobre de totes les picabaralles que hi ha hagut, al final el que hi ha és una resposta clara de la presidència de la comissió que remeteix a la resposta que ja es va donar a l'any 2004 i és l'única que val, on diu amb totes les lletres que si una regió d'un estat membre es converteix, estic llegint, en un estat independent, els tractats es deixaran d'aplicar automàticament en aquest nou estat. Es convertirà en un tercer estat en relació a la Unió i des d'aquest mateix dia els tractats ja no seran d'aplicació al seu territori. Aquesta és la posició. Llàstima que pel seu argument no hi hagi cap article dels tractats que digui això. Per tant, escolti, com que nosaltres... No és el meu argument, és de la comissió, senyor Junqueras. Sí, ho entenc, d'arguments n'hi ha molts. No, no, és d'un argument, és una expressió de la comissió. D'acord, ja ho entenc, però jo ho he entès perfectament. Els tractats ho diuen o no ho diuen? Oi que no ho diuen? Oi que no hi ha cap article dels tractats que digui això? Oi que no hi ha cap directiva europea que ho estableixi? Oi que no hi ha cap tractat constitucional de la Unió Europea que estableixi el que vostè acaba de dir? Doncs escolti, les interpretacions del dret són totes molt legítimes, ara no ho diu enlloc. Per tant, com que no ho diu enlloc, en aquest sentit estiguem tranquils. I ja que fem una referència també en aquell debat anterior que vam tenir en aquesta casa el mes de setembre amb el ministre García Margallo, recordi que el gran argument del ministre aquell dia era una carta que després, al cap d'unes hores, es va saber que era una carta que estava falsificada. Perquè era una carta que en el seu original, en llengua anglesa, ocupava un terç de foli i, en canvi, la carta que ens van portant aquí i que ens van llegint aquí ocupava dos folis. Per tant, escolti, ja les hem vist de tots colors i, afortunadament, els fets són molt tossuts i els fets és que aquests processos de creació d'estats, Europa n'ha viscut molts. De fet, més de la meitat dels estats que existeixen actualment no existien a principis del segle XX, que gairebé sempre els estats el que han dit és, escolti, no reconeixerem cap més estat que neixi, i els han acabat reconeixent a tots. Jo recordo bé a finals dels anys 80, a principis dels anys 90, quan Alemanya deia no reconeixerem mai la independència de les repúbliques bàltiques de cap manera, i al cap de dues setmanes estaven totes reconegudes i ara totes estan dintre de la Unió Europea. Per tant, escolti, la política, i la política europea en particular, és molt pragmàtica i també ho serà en aquest cas, i és evident que la nostra vocació europea està absolutament fora de qualsevol dubte. Som uns europeistes absolutament convençuts de que ens calen unes institucions comunes més fortes, que ens cal una Europa més federal, que ens cal no només una moneda única, sinó que ens cal un tresor únic que la sustenti i que, per tant, ens cal una política fiscal coordinada per sustentar aquest tresor únic. Per tant, en això probablement ens trobarem amb molta més gent, potser fins i tot amb vostè, en aquest terreny. No és això el que estem discutint. No és això el que estem discutint. La seva vocació europeista no és el tema en aquest moment. Vostè diu que tot és molt pragmàtic i tot és molt maleable. Jo em limito a explicar aquí que la posició oficial de la comissió, que com vostè sap, és la intèrprete dels tractats, és la que té la missió constitucional d'interpretar els tractats, l'oficial, la que val, la que ha sigut comunicada al Parlament, la que fixa la posició de les institucions comunitàries, és exactament aquesta. I per si fos poc, el Comitè de les Regions, que podem dir que és una institució on Catalunya pugui tindre una mica més de simpatia i recolzament, el Comitè de les Regions... Una interpretació molt generosa. Bueno, si no li sembla, és igual. No ens ho sembla, no. Després, el Comitè de les Regions ha dit exactament el mateix després d'un llarg debat al respecte. Ha dit exactament el mateix. Una regió que s'independitza es converteix en un estat tercer i té que demanar l'adhesió. Ja sé que no el convenceré. Només vull que els que s'escoltin sàpiguin que la posició oficial de les institucions europees és aquesta. I més, el govern britànic i el govern escocès, quan es van trobar en aquell procés, tots dos van dir sí, sí, tindran que tornar a demanar l'adhesió. És més, amb respecte al tema de la ciutadania, el govern britànic va dir, i el govern escocès va acceptar, que els ciutadans escocesos podran tindre o no
la nacionalitat anglesa segons el que es decideixi. No hi ha cap mena d'automatisme, com vostè va dir. Jo li tornaré a fer la mateixa pregunta. En quin tractat es diu? En quin article es diu? En quina directiva europea es diu? Per tant, escolti, insisteixo, d'interpretacions n'hi ha moltes, totes són ben legítimes. Ara, els textos constitucionals no diuen enlloc el que vostè acaba de dir. Per tant, com que no ho diuen enlloc, doncs senzillament no ho diuen. I insisteixo també que a part de que no ho diuen, l'experiència el que ens ensenya és que tots els estats que han aconseguit la seva independència, i tots ells, a Europa, n'hi ha molts, tots han acabat sent reconeguts i molts d'ells formen part de la Unió Europea. I per tant, escolti, si hi ha alguna cosa que caracteritza la història contemporània d'Europa, alguna d'elles, és per exemple la creació de nous estats. N'hi ha molts més ara, el doble ara que a principis del segle XX, molts més ara que a principis del segle XIX. I aquest procés pel qual les nacions, les comunitats humanes esdevenen estats, es doten de les millors eines possibles, que encara són les eines d'un estat, amb aquesta vocació compartida, em sembla, per part de tothom, de que integrem aquestes competències, de que siguem capaços de posar-les en comú amb unes institucions comunes, amb unes institucions europees. Escolti, els exemples són tots, vull dir, només cal veure el mapa polític europeu per poder-ho constatar. La pregunta que deixo sobre la taula és que, com que abans de diumenge, que anem a votar, els britànics votaran també sobre el Brexit, el Remain or Leave, i aquest és un element de referència que de tant en tant aquests dies està sortint. Vostè, en un míting a Montcada sobre el Brexit i els partidaris del Brexit, senyor Borrell, deia això. Tots arguments que donen els defensors del Brexit, els que donen els que volen sortir de la Unió Europea al Regne Unit, són bastant semblants als que donen els independentistes catalans per sortir d'Espanya. Vostè estableix aquest paral·lelisme, Brexit, independència o independentisme català? No, els arguments s'assemblen molt. No? Els partidaris del Brexit diuen que ens en volem anar perquè paguem massa, perquè la Unió Europea ens pren els nostres diners, perquè independents en tindrim més, perquè ens podrien organitzar millor nosaltres sols, perquè no tindríem uns tribunals per sobre que ens farin la punyeta. O sigui, l'argumentari és bastant una mica el mateix. No? Paguem massa, sols ens organitzem millor. Se sent identificat vostè amb els partidaris del Brexit, senyor Junqueras? Absolutament al contrari. I si algú salvarà el Regne Unit del sortir de la Unió Europea seran els independentistes escocesos. Per tant, escolti, no compartim gens aquesta interpretació que fa el senyor Borrell, ben legítima, com totes, però no la compartim en absolut. I precisament nosaltres el que tenim és l'objectiu just al contrari, que és igual que els independentistes escocesos, és treballar per una Unió Europea més forta, més unida, amb unes institucions comunes més rellevants, que serveixin millor els interessos del conjunt de la ciutadania i senzillament recordar que, escolti, la independència de Catalunya és una qüestió de voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. I per tant, escolti, si els ciutadans ho volen, així serà, i si els ciutadans no volen, doncs no serà. I tots els altres arguments, que poden ser molts, són arguments que acompanyen en tot cas l'expressió democràtica d'aquesta voluntat de ser. Aquest no és un debat ni econòmic, ni fiscal, ni lingüístic, ni cultural. És un debat de voluntat política, i en aquest debat de voluntat política hi ha moltes coses, i tant que sí, i a Catalunya és un país amb una diversitat enorme, afortunadament, una diversitat que ens fa molt més rics, que ens fa molt més forts, i nosaltres en som uns defensors entusiastes d'aquesta diversitat. En aquest sentit, només cal veure la llista que presentem en aquestes eleccions espanyoles, és un prodigi d'aquesta diversitat, on hi ha persones que han nascut fora d'Europa, l'Anna Surra, que ha nascut a l'Uruguai, que ha sigut refugiada política a Xile, a Panamà, a Bèlgica, a França, persones que venen de totes les òrbites possibles, que parlen totes les llengües possibles. Per tant, escolti, el projecte independentista català, afortunadament, és un projecte d'essència democràtica, absolutament democràtic, i la qüestió fonamental és el de la voluntat política, el de la voluntat de la gent d'organitzar-se com cregui millor. Després, els arguments poden ser, en algun cas, poden haver-hi arguments de caràcter fiscal, en d'altres arguments de caràcter polític, arguments en referència a les infraestructures, el que sigui. Però, escolti, l'essència de la qüestió és: tenim o no tenim el dret de decidir el nostre futur? Doncs, escolti, a Catalunya hi ha molta gent que està convençuda que sí, ja està.
La seva resposta és molt interessant, però no té res a veure amb la pregunta d'abans. O sigui, la seva interpretació, però... És molt llarga, però molt poc orientada al debat que estem fent. Si volem que serveixi d'algo aquest debat, si em permet, si volem que serveixi d'algo aquest debat, seria bo que no fos un debat de sort, que ens contestéssim les coses dels que estem tractant. Jo els he dit que sento dir als partidaris del Brexit arguments molt semblants als que sento dir els independentistes catalans. És a dir, aquí no té res a veure amb la composició de la seva llista electoral, si em permet. Miri, vostè és un independentista de cor, de sempre, al que no li fa falta cap qüestió de tipus fiscal per desitjar la independència. Però vostè sap que a Catalunya hi ha molta gent que no participa d'aquesta actitud, i fa molt temps que vostès estan intentant convèncer els catalans que no són independentistes, diguem, de cor, o d'emoció, o de sentiment, de que la independència seria molt bo per ells des d'un punt de vista pràctic. Ja estan fent servir tota una sèrie d'arguments, i en diré un que em sembla rellevant. Vostè va escriure una carta als diputats europeus l'any 2011, explicant-los que a Alemanya hi ha una norma constitucional que fixa el dèficit fiscal dels Länders amb el 4% del PIB, que si Catalunya fos un Länder alemà estaria protegida per aquesta norma constitucional i que no patiria l'expoli del 8% perquè a Alemanya hi ha aquesta norma del 4%. Això ho han repetit vostès tots els dies des de fa molts anys. Ah, si fóssim alemans. Una norma constitucional limita el 4%, perquè cada any Alemanya calcula els balances fiscals dels seus Länders i els limita el 4%. Senyor Junqueras, jo ja he estat buscant els balances fiscals alemanes i no els he trobat enlloc. I com que no els trobava enlloc, vaig anar a veure si algú me'ls podia donar. L'ambaixada alemana li vaig preguntar aquesta norma del 4% que diu el senyor Junqueras, i la resposta és que no hem pogut trobar en lloc de la legislació fiscal alemana aquest límit del 4% al que vostè es refereix. És més, a la mateixa revista d'Esquerra Republicana hi ha publicat un article del professor Nagel de visita a la Universitat Pompeu Fabra, on es diu que hi ha algú que s'atreveix a fixar que hi ha un límit del 4% a la solidaritat alemanya i no ha existit mai. I potser els catalans es sorprendran de que a Alemanya no s'han calculat mai les balances fiscals per cap mètode que sigui. Vostès porten anys explicant-los als catalans que els països democràtics calculen tots aquestes balances fiscals i que en particular Alemanya ho fa cada any i que té un límit del 4%, i aquí sembla que hi ha arguments que poso a disposició de la gent que ens escolta, com l'ambaixada d'Alemanya i professors que escriuen a les seves revistes, que ho desmenteixen completament. Vostè fa un moment m'ha dit que els meus arguments no responien la pregunta sobre el Brexit. Veig que els seus en absolut... Passat amb un altre tema. Escolti'm una cosa, deixi'm que jo valori els meus arguments i utilitzi els arguments. No cal que vostè em doni permís per utilitzar-los o no. Naturalment que no. Exacte. Doncs així segur que ens entendrem molt millor. I per tant seran els espectadors els que decidiran si els nostres arguments els hi són interessants o no són interessants. Jo no em posaré a valorar si el seu argument a mi em sembla més apropiat o menys. En tot cas, el que és evident, si anem en aquesta qüestió... Seria notícia que l'argument del senyor Borrell el consideres vostè apropiat després del que ha dit curiós, això. Si la qüestió és aquesta, aquí hi ha un consens generalitzat en aquest país, i per tant no és que sigui la meva opinió, no és que jo opini sobre aquestes qüestions, és que, escolti, la degana de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, el president del Col·legi d'Economistes a Catalunya, el senyor Sala i Martín, que és una persona que entenc que té un cert prestigi i col·labora obertament amb aquesta casa. Per tant, no és una qüestió de l'opinió del senyor Junqueras, és una qüestió que aquí està avalada per tothom, i és que aquest país fa un esforç fiscal molt important, i malauradament no tenim la capacitat política de decidir quin ús en fem d'aquest esforç fiscal. Tan senzill com això. A vostè li pot semblar que és molt, que és poc. A vostè li pot semblar que és poc rellevant, potser perquè vostè té molta sort i, per tant, escolti, els recursos no li falten. Pot ser que sigui per això. Però, en tot cas,
cas, escolti, que siguin els ciutadans de Catalunya els que decideixin què fan amb el seu esforç fiscal. Això és tan legítim com defensar exactament el contrari. Per tant, no ens negui el nostre dret a afirmar que seria millor que fóssim nosaltres els que decidíssim què fem amb el nostre esforç fiscal i si hem de fer més polítiques socials i en quin àmbit les hem de fer, si hem de prioritzar l'àmbit de l'ensenyament o l'àmbit de la salut, si hem de prioritzar l'àmbit de les infraestructures o hem de fer més polítiques industrials. Deixem que siguin els ciutadans de Catalunya els que ho decideixin i insisteixo, al marge de si aquesta diferència és molta, poca, enorme, gegantina, insuportable o escandalosa. No cal, si volem, podem fer un debat sobre els adjectius que podríem posar en aquesta qüestió. Però la qüestió bàsica és, els ciutadans de Catalunya tenim el dret a decidir què fem amb el nostre esforç fiscal, de la mateixa manera que tenim dret a decidir el nostre futur polític? Doncs escolti, jo estic convençut que sí, faré tot el possible perquè els ciutadans ho puguin decidir, i si els ciutadans així ho volen, doncs escolti, Catalunya serà una república independent que prendrà decisions sobre aquests àmbits, sí, i a vostè li pot agradar més o li pot agradar menys, ja està. Passa però res. Jo li he preguntat per què expliquen vostès que els països democràtics calculen les balances fiscals i que a Alemanya hi ha un límit del 4% i que si Catalunya fos un Länder alemà estaria protegit per aquesta norma quan aquesta norma no existeix. Per què expliquen vostè això? Jo li contesto exactament el que li acabo de contestar. Nosaltres tenim o no tenim dret a decidir sobre el nostre futur? La resposta és sí. Això inclou decidir sobre el resultat del nostre esforç fiscal? Sí. És evident que Catalunya paga uns recursos fiscals que són superiors als recursos que després s'aboquen a la nostra ciutadania, no només en termes de PIB, no només en termes d'esforç fiscal, que clarament, sinó també en termes estrictament demogràfics, oi que els ciutadans de Catalunya, en termes per càpita, reben menys del que representa el percentatge dels ciutadans de Catalunya sobre el conjunt de la població de l'estat espanyol? A vostè això li pot semblar just, li pot semblar poc injust, potser li pot semblar injust, però vostè ho considera irrellevant. Però escolti, la resta, tenim tot el dret del món a considerar que és millor que aquestes decisions les prenguin els ciutadans de Catalunya. I insisteixo, no cal que sigui ni vostè ni jo el qui els hi beneïm. Seran els ciutadans els que ho decidiran. Vale, ja veig que no vol vostè contestar la pregunta que li he posat, perquè evidentment no té resposta. Vostè fa les preguntes que vulgui i jo li dono les respostes que crec millors. De la mateixa manera que quan jo li parlo sobre la pluralitat del projecte i vostè em diu que no li interessa gens, potser als ciutadans sí que els interessa que jo els parli de la pluralitat d'aquest projecte. Per tant, deixi de jutjar. Senyor Junqueras, jo no he dit que la pluralitat del projecte no m'interessa gens. Deixi de jutjar les preguntes i les respostes. Vostè dediqui és explicar el que creu que és interessant i seran els ciutadans els que jutjaran l'interès de les nostres preguntes i de les nostres respostes. Exactament. Jo li agrairé molt que vostè no deixi de jutjar el que jo li dic. Jo tinc que preguntar-li i vostè jutjar la seva resposta, perquè si no això no és un diàleg, sinó que és una sèrie de monòlegs. Sobre el tema de la història dels balances fiscals alemanes que han enverenat a l'opinió pública catalana durant molt temps, sembla que la informació que els televidents puguin tindre ja la tenen. És un cuento. No ha existit mai. S'han passat molt temps dient-ho i no han existit mai. Per tant, des d'aquest punt de vista, el greuge que vostès s'han esforçat en construir no existeix. Deixi'm que li diga algunes de les coses que vostè ha dit al respecte. Vostè diu, per exemple, cada any a Catalunya li prenen la meitat dels impostos que paguem. Ens prenen 16.000 milions d'euros a l'any. Això és la meitat dels impostos que paguem. Bé, si 16.000 milions és la meitat dels impostos que paguem, vol dir aritmèticament que en paguem 32.000. I en canvi, quan un va mirar els informes de la Generalitat... El 2012 ha baixat a 14.623. Sí, però estem parlant d'una altra cosa. El senyor Junqueras diu que ha baixat. Però cada vegada que li apunten alguna cosa, vostè diu que parla d'una altra cosa diferent. No, senyor Junqueras, per favor. La dada era molt interessant, per això després hi tornarem. Jo estic dient que vostè ha dit moltes vegades, jo li puc dir quan, que ara siguin 14 perquè ha baixat, que des que fa 25 anys, vostè ho ha dit així, des que fa un quart de segle, ens prenen 16.000 milions d'euros a l'any. I això és la meitat dels impostos que paguen els catalans. En canvi, si vostè va veure
la comptabilitat que presenta el Departament d'Economia que vostè dirigeix ara resulta, amb l'informe que va fer l'any passat el senyor Mascolell, és que els catalans paguen no 32, sinó 78.500 milions i que reben totes les administracions 76.000 i que per tant la diferència són de 2.400, no de 16.000. No es pot dir a la gent que els hi prenen la meitat dels impostos que paguen, perquè si se'n prenen 16 és que en paguen 32, i que després resulta que els documents oficials de la Generalitat diguin que els que es paguen són 78, no 36. Deixi'm que li doni algunes dades més que vostè podrà replicar si li sembla oportú. Vostè ha dit, des de fa un quart de segle, els catalans, que som el 16% de la població, hem contribuït amb el 20% del PIB d'Espanya, hem pagat el 24% dels impostos i hem rebut un 10% del pressupost. Va un a mirar els informes de la Generalitat i resulta que els catalans han aportat el 18%, no el 24% com vostè diu, el 18%, i que les despeses que han rebut és el 14% i no el 10% com vostè diu. Es dona compte que tenim un problema quan una persona que té les seves responsabilitats es dedica sistemàticament a dir les coses com no són, i no són no perquè ho diga jo, sinó perquè diuen els documents oficials de la Generalitat. Veig que la seva manera de plantejar el debat és, com que vostè no pot contestar el que jo li dic, el que fa és s'inventa el que suposadament he dit, llavors no, ho contradiu. Ja, puc dir quan? La cadena COPE el 21 de febrer del 2014. Deixi'm que m'expliqui. Vostè s'inventa el que li sembla oportú, no replica la invenció i llavors no et queda tan satisfet, diguem-ne. Escolti, parlant de responsabilitat, perquè vostè ara apel·la a la meva responsabilitat com a conseller d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. I entenc que posa en dubte que sigui prou responsable amb l'ús de determinats conceptes. És com si ara jo li digués que vostè un dia va ser candidat del PSOE a la presidència del govern espanyol. I va plegar. I va plegar perquè algunes persones de la seva confiança estaven involucrades en casos de frau fiscal. I jo li digués, escolti, una persona com vostè, que va prendre aquelles decisions i que es va trobar enmig d'aquell embolic i que va haver de plegar, vostè és responsable ara per dir-nos a nosaltres què hem de fer amb els nostres impostos? De debò? De debò? Per tant, escolti, oi que jo intento explicar-li els meus arguments i vostè té l'opció de contestar-los o no, ja està, però en tot cas, tornem-hi. Vostè diu, els catalans paguen el 18% de l'esforç fiscal. No, diu la Generalitat. D'acord. Vostè m'acaba de donar aquestes xifres i em diu, i reben el 14. Insisteixo, a vostè li pot semblar que és poc. Vostè pot pensar que és irrellevant. Però, en canvi, sigui quina sigui la xifra, sigui aquest 18 o sigui el 20%, sigui el 22% de mitjana, perquè, escolti, ha anat variant en els últims anys i en l'últim quart de segle, òbviament, hi ha hagut variacions. I el senyor Cuní n'hi apuntava alguna aquí sobre. Sigui quina sigui aquesta diferència, és legítim que els ciutadans de Catalunya puguin decidir com volen administrar aquesta diferència, sigui la que sigui, com si fos només d'un cèntim d'euro, com si fos al revés. Imagini's que fos al revés i que nosaltres rebéssim més del que aportem. Imagini's que fos així. I no tenim dret a decidir sobre el nostre futur i què fem amb els nostres recursos i com ens organitzem. És que hi ha una xifra a partir de la qual sí que tens dret i una xifra per sota de la qual deixes de tenir dret? És que és només un problema de fiscalitat? És que és un problema només econòmic? La meva resposta, jo crec que és molt clara, és una qüestió de voluntat. És una qüestió de voluntat política i els ciutadans d'aquest país tenen tot el dret d'organitzar-se com creguin millor i de deixar d'estar administrats per uns governs que de forma sistemàtica i contínua els uns i els altres, els del PP i els del PSOE, han tingut un tracte que és contrari als interessos dels ciutadans d'aquest país en tants i tants àmbits. Vostè ha estat dient durant tot aquest temps que Catalunya
perd o que Espanya li roba 16.000 milions d'euros a l'any. I que si la Catalunya fos independent, es trobaria, i són paraules seues, jo no m'invento res, senyor Junqueras. Bueno, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No, tot el que jo dic està tret de declaracions seves amb les fonts perfectament definides. I totes les xifres que li dono surten de documents oficials de la Generalitat. No m'invento res. Que si inventes coses són vostè, com jo li explico. Deixi'm parlar una mica, per favor. Però aquestes xifres, oi que vostè entès el meu argument? Home, Déu-n'hi-do, si m'ho he fet. No, deixi'm parlar. Som-hi. L'estic dient és que vostè s'ha esforçat durant tot aquest temps a crear un sentiment de greuge. Ens roben 16.000 milions a l'any. Paguem el 24% dels impostos i resulta que no és veritat que paguem el 18%. Només rebem el 10% i resulta que no és veritat que rebem el 15%. Bueno, són coses que la gent... Si acaba de dir 14, ja és el 15. 14,8. Va, digui'm. La gent ha de saber que les coses que vostè diu no s'ajusten a la realitat. Li diré una altra. L'altre dia vostè, per continuar creant aquest sentiment de greuge, per continuar provocant un sentiment de que els catalans estem molt maltractats pels espanyols, tots els espanyols, va dir el govern espanyol es financia el Banc Central Europeu al 0,05% d'interès i ens els deixa els 16 vegades més car. Senyor Junqueras, com pot dir un vicepresident econòmic que un govern es financi al Banc Central Europeu? El Banc Central Europeu té prohibit financiar els governs. El govern espanyol no es financi al Banc Central Europeu. Ni al 0,05, ni a res. No, però vostè és el que va dir. Vostè, com que no? Està als actes del Parlament i està a la premsa. No ho va dir? No, escolti, no. I l'explico perfectament. Escolti, el Banc Central Europeu emet cada mes 80.000 milions d'euros nous, que posa a disposició de les entitats financeres sistèmiques, les quals compren deute públic. Només el compren perquè hi ha aquells diners al darrere, si no, no el comprarien. I, per tant, és evident que a través d'aquestes entitats financeres interposades, el Banc Central Europeu està donant oxigen al deute públic de la major part dels estats de la Unió Europea, entre ells, singularment... Això és el que vostè va dir. Escolti, singularment... Però deixem que m'ho expliqui, perquè si vostè... Jo li dic el que dic jo, llavors em diu, no, no, vostè no diu això. Ho estic dient, la gent ho està veient, el que estic dient. Llavors vostè diu, no, vostè no diu això. Però si ho estan veient ells, deixi'ls amb ells que jutgin. Llavors, és evident que sense aquesta política monetària del Banc Central Europeu, els deutes públics i els dèficits públics a Europa no es podrien finançar. De fet, un dels grans reptes és què passarà quan els tipus d'interès acabin repuntant. Tard o d'hora acabaran repuntant. No sabem quan serà, no sabem en quina intensitat, però la Reserva Federal nord-americana ja ho va intentar el mes de desembre passat, va haver de fer marxa enrere. Ara, amb el tema del Brexit, ha tornat a anunciar que s'ho torna a pensar. Per tant, aquí hi ha marges que hem de saber aprofitar. Afortunadament, l'economia catalana els està sabent aprofitar, aquests marges. Fixi's una cosa que és molt rellevant. L'economia catalana l'any passat va créixer un 3,4%. L'interanual de finals d'any va ser d'un 3,9%. L'interanual del final del primer trimestre d'un 3,8%. Mentre que el dèficit de la Generalitat de Catalunya, fins i tot comptant aquells one-off que el ministre Montoro ens va obligar a posar, però que no són recurrents perquè són inversions público-privades que corresponen a exercicis que no tenen res a veure amb el 2015, fins i tot en aquest escenari estaven al 2,7%. Sense aquests one-off, en l'1,95%. Per tant, l'economia catalana és una de les economies, i no n'hi ha gaires, i no n'hi ha gaires, per desgràcia, perquè seria bo que fossin moltes, en les quals el creixement del producte interior brut és molt més ràpid que el creixement del dèficit. I això és molt important per poder combatre la bombolla de la deute. Per tant, del deute. Senyor moderador, voldria tindre l'oportunitat de dir alguna cosa. Acabi, senyor Junqueras. Deixi'm que li expliqui. Això és bo, és bo. I l'economia catalana ho està fent, sí, ho està fent, malgrat totes les traves que li posen cada dia, que ens posen cada dia. Per tant, escolti, concentrem-nos a fer la feina ben feta, com l'estem fent afortunadament aquesta societat, les nostres empreses, els nostres treballadors, i endavant, i a conquerir el futur. És un debat interessantíssim perquè no hi ha cap punt d'intersecció entre el que es comenten en un costat i a l'altre. Jo li torno a dir que vostè, amb seu parlamentària i amb mitjans de comunicació, ha dit que el govern espanyol
el diferencial que cobre a Catalunya entre els diners que ell obté del Banc Central Europeu i que ens cobre als catalans són 800 milions d'euros i que amb això n'hi hauria prou per acabar amb la pobresa a Catalunya. I la realitat, li torno a dir, és que el Banc Central Europeu no financia el govern espanyol. El govern espanyol es financia el mercat, que obté finançament al 2,5%. A 10 anys, el bono espanyol a 10 anys és el 2,5%, i que el tipus d'interès el que deixa els diners de Catalunya és exactament el mateix que amb ell li costi. I que aquests 800 milions que vostè diu que cobre com a renta de diferència el govern espanyol, se'ls inventa, senyor Junqueras. Se'ls inventa completament. Escolti, llegeixi la premsa, llegeixi els documents. No es pot financiar el Banc Central Europeu. Ho té estrictament prohibit. Però quina mania em fer-me dir el que jo no he dit? Deixi d'inventar-se el que jo dic. Escolti, tornem-hi. Jo ho torno a explicar. Senyor Junqueras, per favor. Un moment, deixi la cara, senyor Junqueras. És que del colmo, això. Vostè s'inventa. Jo li explico una cosa i vostè em diu. No, no, això que ha dit, vostè no ho ha dit. Ha dit una altra cosa. Però si ho estan sentint els espectadors. El que diu ara, aquí, és diferent del que vostè ha dit abans. I el que vostè ha dit abans, continuo explicant-li, per crear aquest sentiment de greuge, i miri el que ens fan. Ells es financien el 0,05 i ens el deixen amb un tipus d'interès 16 vegades més gran. Amb això no hi hauria pobres a Catalunya. I la història que vostè m'explica que el Banc Central Europeu es compra deute al mercat secundari, etcètera, etcètera, perdoni, me la conec. Però abans deixi'm que li expliqui, si se la coneix, però això d'aquí no té res que veure amb el fet que el Banc Central Europeu no financi el govern espanyol. I jo voldria, també dirà que m'ho invento, però com que està recollit en mitjans escrits i radiofònics, vostè quan diu que si Catalunya fos independent tindria 16.000 milions més d'euros cada any, que és una gran enganyifa, afegeix, tindríem el superàvit públic més gran del món occidental. A on ho va dir? A l'Assemblea de Pimec el 30 d'octubre del 2012. Tindríem el superàvit públic més gran del món occidental. I en canvi el senyor Mascolell, quan presenta els pressupostos de l'any passat, diu, amb la independència ens quedaria un petit excedent, de l'ordre de 2.400. Jo no dic que no hi hagi un problema. Sí, hi ha un problema. El que estic discutint és la magnitud del problema. Vostè diu que tindríem el superàvit públic més gran del món occidental i el seu antecessor diu que tindríem un petit excedent. Algú dels dos no diu la veritat, senyor Junqueras. Jo entenc que vostè discuteix la quantitat. I jo li torno la qüestió... No és important la quantitat? Molt, molt important. Molt important. Discutim-la. I ara hi anirem, no pateixi. Ara jo li torno a centrar la qüestió on és rellevant. Vostè diu, és poc. El senyor Mascolell un dia va dir que era... Jo no he dit que sigui ni poc ni molt, he dit que és diferent. D'acord, és diferent, és menys. Això m'ho accepta? Vostè diu que és menys. Menys no és el mateix que poc. D'acord, vostè diu que és menys. Ara, la qüestió és, el que és important de debò és si és menys o és més, o el que és important de debò és tenim o no tenim el dret a decidir el que volem fer amb els nostres recursos, sigui menys, més, molt, poc, bastant. Escolti, la discussió adverbial pot ser tan llarga com vulgui, ens podem passar aquí no sé quantes hores. La qüestió no és aquesta, no estem discutint sobre adverbis, no si és bastant, molt, poc, no. No, estem discutint sobre si tenim el dret o no de decidir què fem amb els nostres recursos i on és millor que els invertim. I l'experiència ens ensenya que quan aquestes decisions les pren el govern espanyol, molt sovint les pren en contra dels interessos dels ciutadans de Catalunya. En àmbit d'infraestructures, en àmbit de política industrial, en àmbit de llei de dependència, etcètera, etcètera. I si la qüestió és una qüestió sobre coneixements d'economia, etcètera, etcètera, li recordo, i em sembla que vostè això m'ho acceptarà, perquè aquesta no és una opinió, sinó que és una dada universalment contrastada, que vostè forma part d'un partit polític que 3 vegades en els últims 40 anys ha portat l'estat espanyol a més d'un 20% d'atur. 3 vegades. I això no ha passat a cap altre estat occidental. Per tant, escolti, si és una qüestió de coneixement i d'aptitud en temes d'economia, el seu partit i el que vostè representa en el seu partit, un desastre en els anys 80, en els anys 90 i una altra vegada en els anys 2008, 2009, 2010. Ja està. Per tant, escolti, si és un problema de coneixements d'economia i de capacitat de gestionar-la,
que el Partit Socialista hi estigui el més lluny possible. No és això el que jo he vingut a discutir aquí. Ja, vostè no, però jo sí, bueno, perquè em sembla que és bo que els ciutadans sàpiguen que és molt millor que les decisions sobre el futur de l'economia d'aquest país es prenguin des d'aquest país que no les prengui un altre estat on hi ha governs tan irresponsables com els governs, per exemple, del PSOE. Pues jo penso que hi ha decisions que es tenen que prendre a nivell més regional o local i hi ha decisions que es tenen que prendre amb un nivell més integrat. Jo penso que per la joventut catalana i per molts professionals catalans la pertenència a Espanya és una font d'oportunitats, que no té cap sentit perdre-la. Penso que hi ha massa lligams personals, hi ha massa vincles creats entre les societats catalanes i espanyoles com per produir una independència, una separació. Penso que això que vostè diu de que la pertenència a Espanya ha sigut dolenta per Catalunya no està enlloc demostrada amb les estadístiques. I també voldria fer-li, perquè suposo que el temps se'ns acaba, queda un minut per cada un, que li voldria fer un prec. Que és que abandoni vostè el plantejament de la declaració unilateral d'independència perquè no porta enlloc. Deixi d'anar al Parlament Europeu, com ha fet, a dir que vostè pot parar l'economia catalana una setmana, si li sembla bé. Deixi de dir que han guanyat el referèndum i que estan legitimats per declarar unilateralment la independència quan tenen el 48% dels vots, és a dir, menys del 50%, que és el mínim minimorum. Deixi'm que faiga meves les paraules del senyor Rabell al Parlament de Catalunya quan li diu que aquesta intenció de declarar unilateralment la independència és una enganyifa que no porta enlloc, que farà molt mal a Catalunya, que ja alguien ja està fent. Vostè se l'estima molt. Molt. Sí, però clar, hi ha amores que maten. I vostè està portant per un camí que no durarà més que frustració amb aquest país. I els arguments que dona de tipus emocional i sentimental són molt respectables, però els arguments que dona de tipus quantitatiu per fer que alguna gent cregui que la independència els és positiva econòmicament són simplement falsos, com penso que les dades que he posat sobre la taula demostren. Abans de contestar uns instants de publicitat... Crec que li feia el senyor Borrell, el fa seu o no, senyor Junqueras? Escolti, els vincles emocionals amb Espanya són molt intensos, molt. Són vincles de caràcter familiar, personal, lingüístic, geogràfic, esportiu, de tota mena. I tots aquests vincles són perfectament compatibles amb el fet que Catalunya sigui un estat i que tingui les millors relacions possibles, sens dubte les millors que haurà tingut mai amb l'estat espanyol. Perquè per primera vegada seran unes relacions entre iguals i les relacions per ser iguals ha de ser entre lliures i per tant, escolti, nosaltres el que volem és ser un estat amb els mateixos drets que qualsevol altre, amb un projecte europeu el més ambiciós, el més ampli i el més profund possible, amb les millors relacions amb la societat espanyola i amb l'estat espanyol, amb la qual efectivament compartim tantes coses. I precisament perquè ens l'estimem, perquè ens estimem a Catalunya, els ciutadans de Catalunya i a Espanya i a Europa i a tothom, els que creiem que és millor de tot és que Catalunya se'n surti, que Catalunya es constitueixi en una república i que aquesta sigui la millor de les palanques, el millor dels estímuls per canviar Espanya de veritat, per canviar-la profundament, per fer una Espanya molt millor. I estem convençuts que amb la independència de Catalunya els ciutadans espanyols tindran aquesta oportunitat. 30 segons últims per cada un, pel senyor Borrell i pel senyor Junqueras. Bueno, jo penso que no. Penso que per influir en el canvi d'Espanya més val estar a dintre. Per exemple, amb el tema dels aigües de l'Ebre. Vostè pensa que perquè Catalunya pugui influir sobre les decisions que es prenguin sobre el cabdal de l'Ebre és millor que estigui fora o és millor que estigui dintre? Fora. Ah, vale. I tant. Miri el Tajo i el Douro i miri tots els rius europeus. Vostè pensa que és millor estar fora per poder decidir sobre un tema que ens afecta i que està controlat per territoris cabdal a dalt del riu. Vale, i tant, molt bé, i tant, perquè la relació entre estats el que està és blindada per la directiva marc de l'aigua europea que vostè hauria de conèixer. I vostè pensa també que la separació per les braves, així unilateral, no produiria
cap mena d'alteració amb les relacions comercials entre Catalunya i Espanya. Res. Mercat obert, mercat global. Sí, cap transició. Però en quin món viviu? Escolti, que estem al segle XXI, que no estem al segle XVII, al segle XXI. Com... Escolti, està bé que vostè posi l'exemple... És un problema de creences. Està bé que vostè posi l'exemple del pla hidrològic, perquè a més va ser el pare fundador dels plans hidrològics de l'Ebre, en el seu cas, si no ho recordo malament, la primera de les seves propostes era fer 150 preses en el riu. Per tant, imagineu-vos la dimensió del caos que representa. Escolti, allò que ens ha de blindar són les directives europees, la directiva Mar de l'Aigua. Nosaltres som uns ferms complidors d'aquesta directiva, per això defensem el cabal ecològic mínim a la desembocadura, per això defensem un pla hidrològic fet de veritat, que funcioni de veritat, i és a dir, des de la desembocadura cap amunt, que no distribueixi més aigua de la que existeix. Però influirim més estant fora que estant dintre. I tant, perquè ens blindarà, precisament per això, ens blindarà molt més les directives europees, com passa, per exemple, amb les directives que fan referència, per exemple, en el mercat de telecomunicacions, on els blindatges són molt més importants quan les relacions són entre estats que no dintre d'un mateix estat, i d'això l'experiència que en tenim cada dia, per exemple, amb les dificultats que hi ha hagut moltes vegades per emetre senyals de televisió o de ràdio des de Catalunya al País Valencià, o del País Valencià a Catalunya, o del País Valencià a les Illes. Escolti, precisament si fóssim un estat, estaríem més blindats per aquestes directives, com passa tot arreu d'Europa. Per tant, escolti, és molt millor que disposem de més eines. És molt difícil de creure, molt difícil de creure, que amb menys eines estarem millor. Molt difícil de creure. El que em sembla que tothom sí que ha constatat és el que tots dos ja s'han encarregat de deixar clar abans de començar, que difícilment l'un convenceria l'altre. No era el meu objectiu, des de luego. Entenc que no era l'objectiu de cap dels dos, però vaja, jo els agraeixo el fair play de tots dos, la documentació que han aportat tots dos. És obvi que cadascú ha dit allò que creia convenient que havia de dir. És obvi que vostès representen, en relació a la independència de Catalunya, dues opcions molt clares. Molt clares i hem vist que documentades. Senyor Borrell, moltes gràcies per prestar-se. Senyor Junqueras, gràcies també. Senyores i senyors, per part nostra, res més avui. Demà a 2:15 més. Bona nit i bona hora.